A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. En aquest capítol parlarem del concepte del coixí financer. A què us sona aquest concepte? A descans, oi? Coixí financer és aquella part de diners que ens permet descansar en tranquil·litat. Sabeu de quin import és o hauria de ser el vostre coixí? Si això t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Perquè aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol. Subscriu-te en este podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. El coixí financer, també conegut com a fons d'emergència o reserva d'efectiu, és un concepte fonamental a la gestió financera personal. Se refereix a una quantitat de diners que una persona reserva per a cobrir despeses inesperades o emergències. És important. Estem referint-nos a emergències i, per tant, no és una emergència haver de menjar una pizza. Emergències són emergències, sense haver de recórrer a préstecs o endeutar-nos. Aquí tens una explicació més detallada d'aquest concepte. El coixí financer és una reserva de diners líquids que una persona manté a part dels seus altres estalvis i inversions. Per tant, important, no són els estalvis o no és aquells diners que tenim dedicats a inversions. El coixí estan allí disponibles per si hi ha una emergència. Este fons se destina específicament per a emergències i situacions imprevistes, com per exemple una reparació a casa, despeses mèdiques que no estan cobertes, una pèrdua de la feina, per exemple, o qualsevol altra circumstància que requereixi una despesa immediata i no planificada. Per què és important tenir un coixí financer sòlid? És crucial per a l'estabilitat financera i la tranquil·litat emocional. En principi, permet a les persones afrontar situacions imprevistes sense haver de recórrer al que comentàvem, a un préstec, a ficar-nos, per tant, en més problemes, en uns deutes que no teníem previstos, que no sabríem en aquell moment com tornar-los, etc. I que, per tant, generarien un estrès addicional i dificultaria la recuperació financera a mig o llarg termini. Perquè, en qualsevol cas, la recuperació econòmica d'una persona no deixa de dependre de la pròpia persona. Si, per exemple, estem parlant d'un cas en què perdéssim la feina, nosaltres necessitem estar bé per obtindre una nova feina, per anar a les entrevistes, per afrontar una alegria, per saber defensar el nostre currículum, etc. Per tant, sempre és important que nosaltres estiguem bé a nivell emocional i, si tenim problemes econòmics, és més difícil estar bé emocionalment. De quan hauria de ser este coixí financer? La quantitat recomanada pel coixí pot variar segons les circumstàncies individuals, que ara les comentarem, però generalment se suggereix tenir entre 3 i 6 mesos de despeses bàsiques cobertes. Entre 3 i 6 mesos de les nostres despeses bàsiques cobertes. Això significa, primer que tot, calcular quines són aquestes despeses bàsiques que necessitem cobrir, òbviament, quants diners necessitem per a cobrir aquestes despeses mensuals, com la hipoteca o el lloguer, aliments, transport o altres despeses essencials, i multiplicar-les pel número de mesos recomanats, 3, 4, 5, 6, o els que vulguéssim. Per exemple, del pressupost que vam veure als primers capítols, d'allí podem extreure quines són les despeses bàsiques a cobrir i quines no són les despeses bàsiques. Si, per exemple, el meu pressupost mensual normal, en una situació normal, contempla un estalvi o un pot d'estalvi per a vacances, on guardo 250 euros al mes, aquest import no seria necessari contemplar com a coixí, perquè si estem en una situació puntualment complicada o d'emergència, podem deixar d'estalviar per les vacances. És una cosa que podríem sacrificar inicialment, no? Però no podem sacrificar, no podem deixar ni de menjar, ni de pagar el col·le dels nens o pagar la hipoteca.
Això és important, el caràcter de cada un, també és important el caràcter de cadascun a l'hora de definir aquests fons. Si són persones que ens agrada tindre més reserves o són persones que ens agrada, podem viure més al dia. Hi ha persones que jo, per exemple, en aquest cas, necessito tindre un coixí important, si no, no podria dormir, i hi ha gent que és capaç de dormir tranquil·lament vivint en un fons molt més curtet o ja estan tranquils en aquell fons. Una altra cosa important serà la seguretat de la feina, donat que un dels contratemps més grans que ja hem comentat també és, òbviament, perdre la feina perquè estem perdent la font d'ingressos. O sigui, perquè podem retallar les despeses que vulguéssim, però si deixem de tindre ingressos, el problema està allí, no? En la part dels ingressos. Que normalment, llavors, perdre este sou és el problema més gran. Llavors, en funció del sector on treballem, la nostra feina o el que consideréssim que podem tardar en tornar a trobar una altra feina, ens pot condicionar en com ha de ser este coixí. Perquè no és el mateix, per exemple, si som funcionaris, en principi no necessitaríem un coixí important perquè la feina no la perdrem. En canvi, si som autònoms, com jo, no és que no només poguéssim perdre la feina, sinó que cada mes hem de lluitar la nostra feina, el nostre sou, i a més, en cas que ens passi alguna cosa o no estiguem bé, pot ser que no estiguem donant un bon servei als clients, caiguin clients, etc. Per tant, el coixí d'un autònom, sota el meu punt de vista, sota la meva forma de ser, ha de ser més gran que, òbviament, que un treballador per compte aliena. Si jo calculo que per anar tranquil·la necessitaria uns 3 mesos per trobar una altra feina, doncs el meu coixí hauria de ser de 3 mesos. Si, en el meu cas, com a autònoma, jo considero que l'idoni és tindre un coixí de 12 mesos, perquè en aquest cas, com comentava, depèn de com estàs tu anímicament i llavors em passés qualsevol cosa, qualsevol malaltia, entre que m'assabento, que em recupero, etc. Jo considero que necessito un coixí de 12 mesos per jo estar tranquil·la. Perquè en aquest cas depens només de tu. O pot passar alguna cosa tipus Covid, etc etc. Val? Per tant, per a mi, més val curar-se en salut que no pas anar al límit. On s'hauria de mantenir este coixí financer? Estos diners, este coixí s'ha de mantenir en un compte d'estalvis líquid i fàcilment accessible, com ara un compte corrent del rendiment o un compte d'estalvis amb poca o cap penalització per a retirar-los. Necessitem tindre els diners, això, a cop de mà per poder agafar-ho en una setmana, en 15 dies, de forma molt, molt urgent. Això garanteix que els diners estiguin disponibles ràpidament quan surt l'emergència, perquè justament per això se diu emergència, no és algo que et sortirà per al cap de 3 mesos. I, per últim, alguns tips de com construir un coixí financer. Pues és important establir fites realistes i consistents. Si mai hem estalviat per aquest coixí, no podem ficar-nos el repte de tindre d'aquí un mes els diners de 3 mesos de sou estalviats, perquè no serà realista. Això pot implicar, per exemple, una recomanació seria assignar una part de cada sou en aquest fons d'emergència, o sigui, com un altre pot, en què assignem 100, 200, 300 euros, el que poguéssim, a aquest fons d'emergència, fins que assolíssim la quantitat que desitgem i la guardem en aquest altre compte, on és com si no existissin aquests diners. Val? Reduir, per exemple, despeses no essencials o destinar, per exemple, les pagues extra o alguna bonificació, etc., a intentar aconseguir aquest coixí. També són doncs, altres maneres d'aconseguir-lo, fora una mica del dia a dia, no? Un cop ja aconseguir el coixí, ja no ens ha de preocupar, no hem de ficar més diners allí, sinó que simplement l'hem de guardar i ja està. I, per últim, m'agradaria introduir un concepte que per a mi és com un mantra i que també l'he traslladat a les persones en qui he treballat el seu acompanyament financer, que és 1.000 igual a 0. 1.000 igual a 0, 1.000 igual a 0, 1.000 igual a 0. Què significa? Pues que si el compte corrent del dia a dia, el que vam veure el capítol de comptes corrents, que era el de les compres de casa, també, el del dia a dia, etc., deixarem també un coixí. De quant? De 1.000. Per evitar impagats o entrar en números vermells. Per exemple, el típic, la nòmina la cobrem el dia, no sé, el dia 5, i ens arriba un càrrec el dia 3, i entrem en números vermells, ens ho reclama el banc, etc. I tal. Com podem fer per no entrar mai en aquests números vermells? Pues tindre sempre este coixí, que en aquest cas, jo considero que 1.000 pot estar bé. És els 1.000 si no existissin. O sigui, no és que em queden 1.000 euros. No existissin. 1.000 igual a 0. 1.000 igual a 0. Quan tenim, per exemple, 1.050 euros en este compte, quan tenim 50 euros? Perquè 1.000 no existixen. Així, d'esta manera, evitarem pues, això. Algun que altre en surt i alguna que altra comissió que més val que no l'haguéssim de pagar. I hasta aquí este capítol. No sé si us ha sorprès alguna cosa, m'ho podeu deixar a comentaris i us invito a subscriure-us en este podcast i us espero al proper capítol.
En resum, el coixí financer és una part fonamental d'una planificació financera sòlida i proporciona seguretat i estabilitat en temps d'incertesa econòmica. És una eina important per protegir-se contra imprevistos i garantir una base financera sòlida pel futur. Repetir i aplicar el senzill mantra 1.000 igual a 0 pot ser un gran inici. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.